Un amic em va parlar d'un llibre que comparava la vida amb un viatge en tren. Un viatge molt interessant en ser ben interpretat. Exactament així, la vida no passa de ser això, un viatge en tren ple d'embarcaments i desembarcaments, alguns accidents, sorpreses agradables en alguns moments i en altres grans tristeses. En néixer, entrem en aquest tren i ens lliurem a les mans d'algunes persones que pensem estaran sempre en aquest viatge amb nosaltres, els nostres pares. Malauradament, això no és veritat. En alguna estació, ells baixen i ens priven del seu afecte, amistat i companyia, irreemplaçables. A més, que persones interessants i que poden arribar a ser molt especials per a nosaltres s'abordaran al tren en algun moment. També arribaran els nostres germans, amics i meravellosos amors. Moltes persones prenen aquest tren només per passejar, altres troben en el viatge només tristeses i altres circularan per ell a punt per ajudar a qui les necessiti. Molts, al baixar, deixen records eterns. Alguns, altres, passen per allà de tal manera que quan desocupen els seus seients, ningú percep ni s'adona de les seves absències. És molt comú que molts passatgers, que en són molt estimats, s'ubiquin en vagons diferents al nostre. Per tant, ens veiem obligats a fer el trajecte separats d'ells. Això no ens impedeix que durant el viatge atravessem moltes vegades amb grans dificultats el nostre vagó per arribar fins al que és ocupat pels nostres éssers especials. Només que difícilment ens podrem asseure al seu costat. Moltes vegades pot haver algú ocupant aquest lloc. Res importa, el viatge és així, ple d'atropellaments, somnis, fantasies, esperes, comiats. Això sí, mai té retorn, sempre va cap endavant. Fem el viatge de la millor manera possible, tractant de relacionar-nos bé amb tots els passatgers, sense hipocresies, buscant en cada un d'ells el millor que tingui per oferir. Recordant sempre que en qualsevol moment del camí ells podran defallir. Cal entendre això, doncs. Probablement nosaltres al llarg del camí defallirem moltes vegades i segurament hi haurà algú que ens entengui com nosaltres hem entès el nostre proïsme. El gran misteri, al final, és que mai sabrem en quina parada baixarem i molt menys els nostres companys i ni tan sols el que està sentat al nostre costat. Em quedo pensant si al baixar d'aquest tren sentiré nostàlgia. Crec que sí, la sentiré. Al separar-me dels amics fets durant el trajecte. Serà almenys dolorós. El deixar els meus fills continuar sols el viatge serà extremadament trist, però m'agafaré a l'esperança d'arribar en algun moment a l'estació principal i tindré la gran emoció de veure'ls arribar amb un equipatge que no tenien en el moment d'embarcar. I el que més feliç em deixarà serà pensar que jo col·labori en el creixement d'aquest equipatge i en fer-lo més valuós.